reflexos esvaïts en la incerta penombra matinal. El marbre de la llosa damunt la negra calaixera de vent. Gerros de cristall verd amb blaves flors de car. El nacre del rellotge de paret. Les borroses pintures amb una orla daurada a cada marc. Tot pren un aire de malenconia, de música de cambra, d'oboe de tardor. Una figura grisa com un acord llunyà. La camperola amb un vestit de sarja. Al peu de l'estanyol, freixes ombrívols. Barca de pescadors en un mar quietíssim, amb la lleugera quilla solcant l'aigua rosada i verda a l'hora del crepuscle. París de nit. L'antic portal enderrocat de la petita vila. I presidint cadires i sofà. L'auster retrat de l'àvia. Miralls del món. Silenci dels records en la groga penombra de la sala. Al bell mig de la taula, la redona fruitera, fulles i flors de vidre bisellat. Dins hi ha prunes clàudies, amb esberles de dolçor que traspua. Clares peres llimoneres de pell esgratinyada i el borrissol, groc i suau dels préssecs. En la penombra del matí m'arriba la crida de la terra, la durícia de les rels que treballen en silenci, i a l'hora del dinar, asseguts a l'escó, borbollaran les paraules del sucre fins que es ponguin en el pou de la gola. La prunera de l'hort, anys enrere, sentia becs de pardal o passos lleugers. Quina avidesa la de les fines mans que despullaven branques. Lluny, el pare somreia. Ara, tots dos són morts. Clara fruitera de vidre bisellat, on s'emmiralla el temps perdut. Estrany pitxer que guarda agredolça la polpa dels records. Vaixell de fusta negra, amb mascarons de proa. Sota la lluna que fa el ple s'ha desvetllat nu a la dona. I no t'adormes, timoner, al punt de les 12. El tallamar de la nau sap camins que no s'esborren. Si la besada marca el rumb, s'encresparan el vent les ones. Si l'abraçada dura molt, naufragarem prop de la costa. Sota la gran lluna d'estiu farem volar tota la roba. I l'alegria deixarà en tu un blanc pètal de magnòlia. Ai, no t'adormis, timoner, al punt de les 12.
d'armari. Llit de caoba. La nit ja feia l'última ronda. Llençols de fil, besada fosca. Ens abraçàvem sempre a deshora. Randes de fil, randes d'alcova. Mans juganeres, cos que I rodola. una cintura que es vincla tot. Cavall que salta arran de l'espona. Euga que fuig, alta la grofa. Flancs nus de l'aire, trinta les hores. Busca enfollida del meu rellotge. Lluna d'armari, llit de caoba. La paraula refà. La paraula refà un món perdut. La paraula refà un món perdut, conjura ombres. La paraula refà un món perdut, conjura ombres, ecos o morts. Conjura ombres, ecos somorts i els eleva presència immediata. Tornen els cossos que estimàvem. Tornen els cossos que estimàvem amb una lluïssor d'aigua enllunada. Els dies. Els dies trenats. Els dies trenats en el record. Els dies trenats en els records com gallardets. Els dies trenats en el record com gallardets als pals d'una nau fugissera. Poesia, misteri d'uns mots que afeixonem en delit en la calma nocturna. Noms que tenen l'encant pur de la forma o contrapunt secret, el ritme de la música. Ambigua descoberta de l'amorós designe d'uns cossos que abracem-nos com l'aire en la festa dels somnis. Raïm negre, òrfic delit, paraula. La paraula refà un món perdut, conjura ombres, ecos o morts i els eleva presència immediata. Gràcies.